L'actor Toni Albà va ser l'encarregat de fer el pregó de la Festa Major de Guardiola de Berguedà divendres passat, davant de la meitat de l'auditori habitual a la plaça de l'Ajuntament. Tot i que la pandèmia ha obligat enguany a anul·lar molts actes i a restringir al públic els que s'han pogut organitzar, la Festa Major de Guardiola va arrencar amb confiança i l'agraïment de guardiolenques i guardiolencs per poder gaudir d'una certa normalitat per uns dies. Això sí, a tot arreu s'han hagut d'extremar les mesures de seguretat sanitària. Intentem fer-la el millor que podem amb les mesures que tenim. Per tant, distància, mascareta i rentat de mans. Exacte. Dicen que la distància és el olvido. Cuanto más lejos el COVID, yo se lo pido. Rentémonos las manos, posem la mascarilla. El públic assistent va gaudir del monòleg de l'actor, protagonitzat per algunes de les seves paròdies i personatges. Albà va confessar que el de Guardiola era el seu primer espectacle de carrer de l'estiu i que un dels seus grans personatges estrella li havia posat difícil a l'hora d'explicar la realitat, la qual supera de llarg qualsevol ficció. És el més difícil que he fet perquè em porto canviant tot el que està passant amb aquesta família real, en tot el que passa amb el rei. Tot el que estan fent, esclar, m'han obligat a canviar-lo un munt de vegades, perquè cada dia passava una cosa i pensava, no, calla, això s'ho torno a tatxar. Llavors, bueno, farem el que podrem. Ja farem riure, que és el que faig jo, no? Jo crec que avui el que ens toca és riure. Ens convé riure. Exacte. Passant-nos-ho bé. Aquest és el programa de govern de l'alcalde, hòstia. El mateix divendres al vespre, el monestir de Sant Llorenç va acollir el concert de l'Orquestra de Cambra Terrassa 48 en el marc d'una nova edició de les tradicionals nits musicals, també amb l'aforament limitat. Enguany s'han suspès activitats com el correfoc i els esports, però s'han mantingut alguns espectacles infantils i el concert de l'Orquestra Costa Brava, amb formació reduïda, amb el qual dilluns al vespre es tancava la Festa Major més difícil dels últims anys a Guardiola de Berguedà. El públic, però, va agrair l'esforç de l'Ajuntament per portar durant 4 dies una mica de normalitat al poble.